gràcies per assistir en aquest acte de presentació d'aquest llibre, un llibre singular, jo diria que tant per la seva trajectòria com pel seu contingut. Amb aquest segell de Gregal doncs treballem des d'un poble proper a Girona, Maçanet de la Selva, en 3 línies que són narrativa històrica, història en el sentit més ampli i també història temàtica i àlbums infantils especialitzats en matèries concretes. Només explicar una breu anècdota en relació a aquesta postal que la majoria de vosaltres té. Aquesta postal, darrere reproduïm un gravat. L'autor, Pere Capellà, introdueix en el llibre. És un gravat de Pellicer del 1887 en què es veuen uns nens que estan mirant un aparador, l'aparador del siglo, que com quan veig algú que cerca, que s'hi fica en un tema, amb minuciositat, que apunta, que relaciona, a mi se'm captiva. A mi la lectura del llibre m'ha suscitat 2 emocions. La primera és agraïment. Agraïment al Pere de llançar-se a escriure sobre les joguines. Aquí cal encara moltes coses a explicar, moltes coses a viure, moltes coses a transmetre. Per tant, agraïment de posar en solfa un text com aquest, que crec que està escrit que té ànima, com diria en Baudelaire. I llegia, no recordo qui li vaig llegir, algú devia llegir-ho, que deia que jugar, sobretot, era la capacitat de l'ésser humà d'obrir-se al misteri i a la bellesa. Però a mi aquesta frase, aquest obrir-se al misteri i la bellesa, la veritat és que em va commoure en el moment que ho vaig llegir. Pere Capellà i Simó va néixer el 2 de maig de 1981. Ell és llicenciat en Belles Arts i doctor en Història de l'Art. És balear, és de Mallorca i català insular. El llibre que avui presentem, La ciutat de les joguines, Barcelona 1840-1918, és el resultat d'aquesta pacient, apassionada tasca de recerca que ell va iniciar molt tímidament, però que va anar creixent, agafant forma, coherència interna i jo diria també maduresa intel·lectual. Es tractés, doncs, el llibre en aroma, que dirien els sommeliers, té nombroses olors. M'ha agradat que es parlés abans d'olors, de cítrics i anisats, amb notes d'il·lusió de les ninetes dels ulls que espurnegen i que et transporten a quan tu eres petit, amb una flaire d'història memorialística. I moltíssimes gràcies a tots i cada un de vosaltres per assistir avui, en aquesta tarda de desembre. Les joguines es van convertir en un objecte d'una indústria específica per primer cop en el segle XIX, que és el segle que conforma el marc cronològic d'aquest llibre. Però tanmateix la creació d'aquesta indústria fou una expressió més de tot un canvi de mentalitats que se'l va veure en aquell moment, que tenia a veure amb una nova forma d'entendre l'oci, una nova forma d'entendre el lleure, d'entendre en el segle XIX, aquesta època paradigmàtica, intel·lectuals de la talla de Baudelaire, que el Jordi l'ha recitat, de Victor Hugo, de Leo Claretí o de Pau Vila, van ser capaços d'entendre la joguina com un art per a la infantesa. Per tant, permeten de ser interpretades com el testimoni visual
d'una època. Immediatament després me'n vaig anar al Museu del Joguet de Catalunya, a Figueres, vaig descobrir uns catàlegs comercials d'una important fàbrica, la fàbrica Rais, i així vaig iniciar una casina, que la Teresa Sala ja em va dirigir, que es va titular A punt per a l'estudi d'una ciutat en miniatura. Però de l'altra, les joguines ens mostren, en imatge rere imatge, la imatge que cada societat ha escollit ella mateixa per mostrar als infants. La imatge que cada societat reserva per al futur. Per tant, no són un mirall fidel el que hi ha. La ciutat de les joguines, recordem que és també la ciutat de les bombes. Però és un document interessantíssim per a totes aquelles persones que ens interessem per la història de les mentalitats, per la història de la cultura, perquè les joguines són un compendi de la història dels somnis. A partir d'aquesta constatació em vaig proposar de fer un assaig per tal d'intentar entendre la ciutat a través de les joguines, però em vaig trobar que la joguina era un objecte que encara estava pendent d'historiar. En obrir les pàgines trobareu un aparador, que és la introducció, que parteix d'aquesta imatge de la postal del Josep Lluís Pellicer, que és un retrat dels infants i els adults que es concentren al davant de l'aparador dels magatzems del Siglo. I aquesta imatge és molt important, perquè dona compte que els usuaris de les joguines no són únicament els clients, sinó que a través de l'aparador les joguines incidien en la consciència col·lectiva.